Càlculs en circuits elèctrics. Resistències connectades en paral·lel. Tenim un circuit amb 3 resistències connectades en paral·lel. Una de 2 ohms, l'altra de 4 i l'altra de 12. Primer pas, fem el dibuix. Jo he dibuixat en aquest cas la resistència que podria ser una bombeta, així, més a l'esquerra, la 2 al mig i la 3 més cap a la dreta, però podeu fer el dibuix com vulgueu. Ens diu que la diferència potencial, el voltatge de la pila, és de 6 volts. I ens pregunta. Primera pregunta. Quina intensitat passa per cada resistència? Com hem vist en vídeos anteriors, la intensitat que ix de la pila és un valor determinat i quan arriba a l'encreuament, així on tinc el ratolí, se dividirà una poca intensitat, anirà per ací i l'altra per ací. Al mateix temps, quan arribarà a aquest encreuament, una poca per ací i una altra per ací. La intensitat que circula per la bombeta 1, per la bombeta 2 i per la bombeta 3, la suma de 1, 2 i 3 ha de ser igual a la total. Segon pas. Equació o fórmula. Utilitzem la llei d'Ohm, que ens diu que el voltatge, la diferència potencial, és igual a la intensitat per la resistència. Què valors coneixem? Coneixem les resistències 1, 2 i 3 i el voltatge de la pila. Recordem que en un circuit en paral·lel el voltatge de la pila serà igual per a totes les bombetes. Per tant, podem calcular intensitat? Sí, ja que coneixem voltatge i resistència. Només cal substituir-lo per a cada valor en concret. Calcularem la intensitat per a la bombeta 1 i obtenim aquesta equació. Intensitat és igual a voltatge sub T, perquè en paral·lel el voltatge és el mateix i jo mateix li he ficat voltatge total per a distingir de la branca 1, 2 i 3. Dividit de resistència 1. Tercer pas, substituïm 6, que és el valor del voltatge, dividit de 2 ohms de la resistència 1. 6 dividit de 2, 3 amperes. Per la branca de la bombeta 1 circularan 3 amperes. Fem el mateix per a la branca 2 i per a la branca 3. Per a la branca 2 la resistència és de 4, és l'únic que canvia, i com ofereix, fixeu-vos, com ofereix més resistència, la 2 ofereix 4 ohms de resistència i la 1 només 2. La intensitat que circularà per la branca 2 serà menor, ja que aquesta branca d'ací ofereix més resistència al pas dels electrons. Per a la 3, augmenta la resistència fins a 12. Per tant, suposem ja, abans de calcular, que la intensitat serà menor. Evidentment, la intensitat per la branca 3 és de 0,5, menor que la branca 1 i la 2. També ens pregunta que esbrinem o calculem la resistència equivalent del circuit. En un circuit en paral·lel hem vist en vídeos anteriors que hem deduït que es calcula de la següent forma. Resistència equivalent serà igual a aquesta expressió. Només caldrà que apliquem el pas número 3, substituir, i que a partir d'aquí recordem com es feien suma de fraccions matemàtiques. Utilitzem el mínim comú múltiple de 2, de 4 i de 12 serà 12. Aquí fiquem un número que multiplicant a 2 dona 12, 6. Un número que multiplicant a 4 dona 12, 3. I un número que multiplicant a 12 dona 12, 1. Sumem 6 més 3 més 1, 10. 10 dividit de 12, o el que podem fer és passar la resistència equivalent a l'altre costat, ja que està dividint, passarà multiplicant. El 12 que està dividint passa multiplicant, 12 per 1, i el 10 que està multiplicant passa dividint. El que volem fer és aïllar resistència equivalent, però en comptes que quede en forma de fracció dividit, quedarà a la part de dalt. 1 per 12 dividit de 10, 12 dividit de 10, 1,2. I és el mateix escriure açò, 1,2 és igual a resistència equivalent, que resistència equivalent serà igual a 1,2 ohms. Ja el tenim. Última pregunta. Quina diferència potencial hi ha en cada resistència? És a dir, entre este punt i este punt, entre este punt i este punt, entre este punt i este punt. Recordeu, havíem vist que la resistència que el voltatge en resistències connectades en paral·lel
no canviava. És el mateix el voltatge que genera la pila, el voltatge total, serà el mateix que el voltatge de la resistència 1, de la resistència 2 i de la resistència 3. Per a veure el que hem fet d'una forma molt més intuïtiva, hem dibuixat el circuit en un simulador. El voltatge de la pila de 6 volts, la bombeta una resistència de 2 ohms, aquesta de 4 i aquesta de 12. A simple vista ja veiem que la bombeta que ofereix més resistència no està tan il·luminada. Per què? Perquè els electrons troben més dificultat per a passar per aquesta bombeta. La potència de la bombeta serà inferior. Quina bombeta està més il·luminada? La que ofereix menys resistència. Aquesta de 2 ohms. Si agafem l'amperímetre, veiem que hem realitzat bé els càlculs, per així passen 3 amperes, per així 1,5 i per així 0,5. Com més resistència, menys amperes passen per la corrent. Si agafem el voltímetre, el voltatge que proporciona la pila és de 6 volts. Si volem comprovar el voltatge en cada bombeta, doncs també és de 6 en la bombeta 1, també és de 6 en la bombeta 2 i també és de 6 en la bombeta 3. És el mateix per a les 3 bombetes si ho connectem en paral·lel. Us recomanem que un cop construït aquest circuit, practiqueu, jugueu amb el circuit, ja que és l'única forma de veure què està passant. Per exemple, podeu augmentar el voltatge de la pila i abans de fer-ho, plantegeu una hipòtesi. Què passarà si augmento el voltatge? Si augmento el voltatge, jo trobo que la potència augmentarà de tot el circuit i s'il·luminaran més les bombetes. Anem a comprovar-ho. Doncs, evidentment, contra més voltatge, més s'il·luminen les bombetes. Resumint, en aquest problema hem calculat la intensitat que circula per cada bombeta i la resistència equivalent de tot el circuit. Fins aquí.